enganyes la vida quan el que renta és l'economia, deixant els sentiments en plena agonia, des del temps més llunyà fins al nostre despertar, sempre han conviscut l'explotador i l'explotant, formant així la societat. Quina trista pena pel poble que pateix aquesta condena, escoltant els polítics amb les seves raons, mentre omplen les seves butxaques i les presons, amb el suor i els físics dels més bons. Com els vells pastors que amb cura treuen la llana de les seves ovelles, ens treuen les llibertats i les riqueses guanyades en gran noblesa. Quin engany és la vida quan el que regna és l'economia. O polítics sords d'orelles, que no sentiu els gemecs de la pobresa?